El circuit de Calafat va ser l'escenari diumenge d'una nova prova de la temporada del Campionat de Catalunya de Velocitat. La cita va comptar amb les especialitats de turismes i de les ecosèries, que combinava les categories d'eficiència i regularitat, a més de les electrosèries obertes a vehicles elèctrics. Després de les corresponents verificacions administratives i tècniques, les tandes d'entrenament havien de servir als pilots per avaluar l'estat dels seus vehicles i familiaritzar-se amb el traçat del circuit. En velocitat, l'organització havia programat 3 curses, 2 a l'esprint, en què els participants havien de donar 12 voltes al circuit, i una de resistència de 50 minuts de durada més una volta. Vicente Dassi, amb un Seat León Supercopa, es va imposar en les dues primeres carreres. Sortint des de la pole, en la primera cursa va liderar la carrera amb autoritat, tot i un petit ensurt en un revolt, com es veu en aquestes imatges des de l'interior del León. Segona cursa, els problemes per Dassi van sorgir d'inici, sent avançat per molts pilots a la sortida. En cursa, però, remuntaria posicions fins a aconseguir la victòria final i el doblet en la jornada. Bueno, ha ido bastante bien porque habíamos tenido problemas con el motor. Y la verdad es que Seat ha hecho un buen trabajo, nos ha cambiado el motor y el coche va perfecto. Han hecho un gran coche de carreras. El circuito me ha sorprendido porque yo me corría aquí, hacía que no corría 10 años por lo menos aquí, y el circuito ha mejorado muchísimo. Han ensanchado el circuito, los pianos ahora son muy pisables, la pista está muy bien. Es un circuito pequeño, pero muy divertido, con dos curvas bastante tremendas, con frenada en apoyo. Y el circuito, francamente, ha mejorado mucho, muchísimo. Y en carrera, la verdad es que no he arriesgado nada. Iba probando el motor, sin forzarlo, sobre todo en retenciones. Pero es que el coche tiene un gran paso por curva y es magnífico. La verdad es que ha sido muy fácil. Jordi Puig, amb un Seat León Copa, i Raúl Martínez, amb un Seat León Copa MK1, van completar el podi de la primera de les curses a l'esprint. En la segona, Vicente Dassi va tenir com a acompanyants al podi Antonio García, segon, amb un Seat León, i Isidoro Díaz Guerra, tercer, al volant d'un altre León Copa. La cursa de resistència de turismes la va guanyar la parella formada per Àlex Cosín i Gianluigi Vicinanza, al volant d'un Renault Clip Cup. La segona posició va ser per Antonio García i Jordi Puig, amb un Seat León, mentre que el tercer calaix del podi se'l van adjudicar Nil Montserrat i Nikolai Dimitriev, amb un Renault Clio. Calafat també va ser escenari d'una prova més de les ecosèries, el campionat que prima la conducció eficient, l'estalvi energètic i les energies alternatives. La jornada va tenir com a protagonista a Sergi Giral, que va ser el dominador del cap de setmana en imposar-se de forma absoluta en les dues categories, ecosèries amb un Mercedes classe A 200 CDI i electrosèries amb un Mercedes classe A SL. Bueno, les ecosèries presentava avui més difícil que altres vegades, ja que tenia contingents nous vinguts del món dels clàssics, amics meus, com el Jordi Domingo i el Carles Midó, són especialistes en clàssics i en la regularitat, no? Però clar, a mi la pressió em va, i jo quants més contingents bons tingui, pues millor, no? M'he concentrat molt, he intentat fer la feina ben feta i així ha sigut, no? I estic molt content amb aquesta doble victòria que la fa. Les ectosèries ha sigut una cosa així de pressa i corrents, em van proposar aquesta setmana si volia fer-ho, jo per suposat sí, perquè a mi les curses és el que més m'agrada, jo em faria 6 o 7 cada dia, no, això no és problema per mi, però clar, he agafat el cotxe sense haver entrenat, sense haver de cap volta i sense conèixer, vull dir, la primera vegada que l'he agafat ha sigut per córrer aquesta carrera, i baixar d'un segon en una hora, pues, la veritat és que molt, molt orgullós de la feina que he fet avui. La segona posició en ecosèries va ser per al Toyota Auris de Gerard Aymerich
mentre que la tercera la va ocupar Albert de la Torre amb un Mercedes classe A 180 CDI. Pel que fa a les electrosèries, la segona plaça, darrere Giral, va ser per Agustí Payà amb un Mercedes classe A SL. El tercer lloc va ser per al Tesla Roadster de Dominic Besner. La propera cursa del Campionat Català de Velocitat es disputarà el 12 d'octubre al circuit de Castellolí. Homesick's coming down to you.